El Clas Bàsquet Sant Antoni aconseguia passar a la següent ronda del play-off d'ascens a l'Ebor en un moment molt emotiu pel seu capità, Jordi Grimau. I és que aquesta mateixa setmana el jugador anunciava la seva retirada com a esportista professional. Abans, però, volia aconseguir una fita històrica amb el seu equip. Superat el Melilla, ara jugarà els quarts contra el Godella. Aquí vam guanyar de molt, allà vam perdre, així que eliminatòria molt oberta. Crec que hem d'anar a València amb la intenció de tornar vius i aquí a Sapadrera aprofitar la nostra força i la nostra gent per intentar rematar l'eliminatòria. Al Deportef, Grimau va parlar del play-off, però també del seu futur, que estarà vinculat al club de Sant Antoni. I crec que és un bon moment, que el projecte està consolidat, que anem bé, hem tornat a fer per quart any consecutiu el millor any de la nostra història. Crec que estem en un bon moment com per allò fer un passet al costat i construir el projecte esportiu de l'any que ve sense mi al camp, però amb la meva presència als despatxos. L'últim ball de Grimau haurà d'esperar. Aquest dissabte jugaran a domicili, però la setmana que ve, amb tot per decidir, Sapadrera acollirà el partit de tornada on estarà en joc seguir fent història passant a les semifinals del play-off d'ascens a l'Ebor.